nord, sans arrivant est a fora. Som l'estrella, circuitzada, per se fonen admirables, tan cadències luminoses, per les masses enganyades, revolucions programades, pocs diumenges, ja la tarda. D'informàtica, sacerdots alimentats, ja es prediquen noves doctrines, ja es colants, demagrats, fan pols de castitats, i fan llibres us a lluar en la, diu que sí, ho ven el que... Fins molt aviat. Adéu. Bona nit, tenya.